Som a la plaça del Soler de Sant Feliu de Pallerols. Aquí on ens trobem és on es fa la festa dels anys 60 del poble. L'estiu, però, encara queda ben lluny, així que hem vingut aquí per tractar l'actualitat municipal d'aquest poble de la Garrotxa. Comença, doncs, l'alcalde respon. Ens trobem a la Biblioteca Josep Maria de Garganta, de Sant Feliu de Pallerols, amb el seu alcalde, el senyor Joan Casas. Benvingut al programa. Hola, bones. I bé, ens trobem en una biblioteca que fa 4 anys que es va inaugurar, alcalde. Com la valora vostè? Bé, jo crec que és una biblioteca de Sant Feliu que és envejable a molts pobles, fins i tot molt més grans que Sant Feliu. És una biblioteca en el que, de fet, la seva responsable, d'alguna manera, va insistir fins que van poder tenir un nou local, que és aquest que ens trobem avui. És un local en el que és admirable, que és molt i molt utilitzada per molta gent de Sant Feliu, però que també a la vegada és un lloc de pas, de cultura a la gent que ve a passar dies a Sant Feliu. Hi ha aquells moments determinats que venen aquí a la biblioteca i, per tant, no puc dir res més que aquests 4 anys ha sigut... s'ha demostrat que l'aposta de fer una biblioteca nova a Sant Feliu ha sigut un èxit i, per tant, molt més que satisfet. A mi, alcalde, m'agradaria començar el programa preguntant-li per un tema que queda una mica lluny ja en l'espai temporal, però que és l'1 d'octubre, en el que vostè va dir que posaria de la seva butxaca els costos derivats del referèndum. No sé si ens pot explicar quins han sigut aquests costos. Bé, de moment encara no està tot tancat, però és un costos que tècnicament han valorat el cost que porta la neteja de l'escola, el cost que porta el llum i si hi ha un altre gasto que és aquí, que alhora encara no està tancat. És un cost que no supera molts diners, jo en aquest moment no puc dir la quantitat perquè no la sé encara, però no supera molts diners, però que sí que supera per mi la legalitat, és a dir, en cap moment l'Ajuntament de Sant Feliu ha posat diners públics per un cost d'una voluntat de la majoria de la gent de Sant Feliu i per tant crec que això és complir amb la legalitat, tot i que una legalitat en el que imposada, però que complim la legalitat de que ens han marcat. I per tant penso que jo diria que és una cosa de justícia ja, per poder fer les coses al màxim bé possible, perquè els que tenim experiència negativa en els jutjats ens fa una certa por i per tant vigiles molt els passos que vas fent per tenir que anar. Precisament d'aquestes experiències negatives vostè n'ha tingut d'altres, com és el cas de la querella imposada per el regidor Francesc Prat. En quin estat es troba? Bé, és una experiència en el que mai he tingut por d'aquesta querella, però sí que tinc és una, per dir-ho d'una manera, una preocupació perquè tardi tant a sortir les coses. Vull dir, la justícia és molt lenta i jo crec en la justícia i crec que això se resoldrà justament, és a dir, no tinc cap por. Si tu no has fet cap fallo que es pugui demostrar les acusacions penals en el que t'acusen en aquesta querella, hi pot haver algun fallo administratiu, però mai algun fallo penal, i per tant estic totalment tranquil, però sí que és un mal en el que, de fet, el querellant era el seu desig de fer un mal personal, i és un mal personal en el que no li ha importat fer mal a una família, no li ha importat fer mal a una persona, l'única cosa que li ha importat és allò que no va poder guanyar les urnes, intentar guanyar-ho amb els jutjats. Jo diria que l'oposició de Sant Feliu és exactament igual com el govern Rajoy, que judicialitza la política en lloc de fer propostes, perquè no han fet ni una proposta, i per tant, per poder desgastar el govern i per poder fer creure allò que no és, és portem-ho als jutjats i portem-ho als jutjats. I llavors jo aquí sí que la meva crida pública seria que la justícia actués el més aviat possible, que hem de treballar i els que tenim responsabilitats polítiques i els que puguem formar part de partits polítics hem de treballar perquè la justícia es pugui dotar de més recursos perquè d'alguna manera s'acabi abans.
jo no vull amagar que a mi el tema de la querella ha marcat un abans i un després, no vull amagar, que moralment m'ha fet mal, m'ha sabut greu, però amb tota tranquil·litat i amb tota certesa de que aquí no s'ha volgut fer res més que fer un mal personal en el que també penso que el temps posarà les coses al seu lloc, que penso que la justícia acabarà fent justícia i que, per tant, tinc aquesta esperança. La llàstima és que d'això fa 3 anys, i 3 anys que t'aixeques al dematí cada dia pensant avui a veure si hi haurà algun comunicat del jutjat, i arribes al vespre i no hi és. I, per tant, m'he mogut, he intentat moure'm tots els estaments. He de lamentar que des de el propi govern espanyol, que els hi ha demanat audiència per parlar d'aquest tema, no he estat rebut, ni el propi conseller de Justícia de la Generalitat no he estat rebut, i per tant això ho he de lamentar, perquè penso que realment allò que políticament a vegades es diu que són els governs de tot, no, són el govern d'uns quants. Penso que el maltractament hi és de molts lògics. Jo m'he sentit maltractat en aquest aspecte políticament, m'he sentit maltractat socialment i sobretot per un govern municipal o per un grup municipal que només ha volgut destruir i fer mal personalment. Vostè està a l'espera d'aquesta querella que encara no s'acaba de saber quan es farà pública. Aquesta querella estem pendents que hi hagi una resolució ja. Jo esperava que, i espero que sigui aviat i que, evidentment, llavors ho dic i amb tota claretat, jo personalment penso demanar responsabilitats, a qui pertoqui, perquè jo no he fet res i, per tant, això s'ha d'aclarir. Canviant, seguint en la mateixa temàtica, vostè va prometre una auditoria per ser transparent amb els habitants de Sant Feliu, i ara es veu que ja sap, més o menys, cap a quan es farà això. Sí, l'auditoria de l'Ajuntament de Sant Feliu és un treball en el que porta un cost elevat, però que és una prometença i un desig, fins i tot, de l'equip de govern, però fins i tot un desig personal en el que, com acabi de l'editura, vull que el poble de Sant Feliu sàpiga exactament d'on veníem, exactament allà on ens hem gastat els diners i exactament la situació que hi ha al poble de Sant Feliu. Precisament per evitar que a vegades es diuen les coses a mitges i per evitar conflictes, no? I per això l'Ajuntament de Sant Feliu farà aquesta querella. Ara comencem a tenir pressupostos sobre la taula, aquesta editoria, comencem a tenir pressupostos sobre la taula i ho adjudicarem en aquest any que ve. Que això ha fet també una mica de dir no correguem massa, perquè com més esperem, més material tindrem i més real explicarem al poble de Sant Feliu la situació de l'Ajuntament. Per tant, home, jo podria lamentar que un poble de 1.400 habitants s'hagi de gastar de 18.000 a 25.000, que sembla que és el que pot valguer aquesta editoria. Ho podria lamentar, perquè aquests diners, si els poguéssim dedicar a ajudes socials, ajudes als infants, però això és una cosa més que t'hi han obligat aquests que d'alguna manera t'han acusat de manera mentidera i de manera dir-te d'un costat i de l'altre no, per crear conflicte a la població. I per tant, crec i anuncio que això la farem i la portarem. Vull que les coses quedin clares. Perfecte, en prenem nota, alcalde, estarem pendents d'aquesta auditoria. I bé, un altre tema clau a Sant Feliu aquest 2017 i també aquest 2018, perquè serà la data en què s'inaugurarà, és el centre de serveis per a la gent gran, que els seus usuaris ja han pogut tornar en el seu centre. Bé, mira, nosaltres avui estem fent un programa des del marc d'una biblioteca municipal, en el que dalt hi ha les escoles Bressol, tenim l'escola nova, tenim grans equipaments socials al nostre poble, però nosaltres hem estat treballant durant els últims 16-17 anys
per tenir un centre de serveis com es mereix la gent gran del poble. La gent gran, per mi, és la gent que ens ha donat el benestar que avui tots podem gaudir i que ha treballat molt, si ara es treballa 8 hores, es havien treballat 16 i 17 hores i per lluitar per poder tenir llums als carrers, per poder tenir aigua potable, per poder tenir escoles, ho han treballat molt i han viscut amb el CVP. Per tant, hem de partir de la base que la gent gran es mereix uns equipaments pel final de la vida, pel final de la persona en el que ho tinguis que menester, i no tan sols un servei, diríem, de residència, que també hi és, sinó un servei de un centre de serveis a la gent gran. És a dir, que nosaltres hi haurà en aquest marc dels serveis de la gent gran hi haurà una residència, hi haurà un centre de dia, hi haurà un centre de serveis a la gent gran, hi haurà un transport adaptat, en el que en un moment determinat una persona amb la mobilitat reduïda es pugui dirigir al centre de dia si vols tu per estar-hi unes hores, si vols tu per anar a menjar i si vols tu per anar a dutxar. Doncs aquest és el nostre marc que estem culminant després de molts esforços, com a Ajuntament, però de molts esforços socialment, des de gent de la població, des del casal de la gent gran, des de l'Associació del Voluntariat de Sant Feliu i també des de les administracions, Generalitat, Consell Comarcal, Consorci d'Acció Social. Tots hem treballat d'alguna manera eficàcia perquè els serveis de la gent gran vagin millorant. Jo, que tinc la satisfacció i la joia de poder dir que he format part del Consorci d'Acció Social de la comarca de la Garrotxa durant aquests últims 17-18 anys, 18 anys fa ara que estic, el que el vaig veure pràcticament néixer, tenia un any i mig de vida al Consorci, he pogut veure com la comarca de la Garrotxa hem sigut capaços d'ajuntar els esforços tots els grups polítics, per tant jo agraeixo a tots, a tots els de la comarca, per mirar els objectius. I de cara als objectius socials, després que jo tindria que fer una gran alabança a la part més directiva del consorci i més tècnica, però sí impulsada per un moviment polític en el qual hem aconseguit els objectius i hem tirat endavant. En aquest sentit, a Sant Feliu ens vàrem apuntar al carro de fa molts anys, vàrem fer les coses ben fetes, primer provant-ho amb l'Ajuntament de Sant Feliu, anant de manetes amb la Generalitat, anant de manetes amb el Consorci i el Consell Comarcal, i ara culminem en aquest final d'obra que de ben segur s'inaugurarà a principis d'any que ve, per tenir uns serveis a la gent del nostre poble, però també al voltant del nostre poble, perquè no tothom pot pensar en tot. És a dir, nosaltres potser no podem pensar tenir un pavelló a Sant Feliu, però sí que podem pensar convertir un pavelló d'un poble veí. El poble veí potser no pot pensar en tenir el centre de serveis de la gent gran que fem a Sant Feliu, però sí pot pensar convertir-ho amb el que tenim a Sant Feliu. Per tant, allò que se'n diu solidaritat en els pobles de la comarca de la Garrotxa, un orgull per la comarca de la Garrotxa i a la vegada també la part de Terra Brugent, que vull dir que des de Sant Feliu de Pallerols fins a Bescanó, des d'Olot fins a Bescanó, no tenim cap residència en aquest moment. Doncs ara en tindrem una. I que hi ha hagut gent que té una plaça pública a Les Planes, Sant Feliu o a la Vall d'en Bas, i se n'ha d'anar a Banyoles, se n'ha d'anar a Santa Coloma de Farners, que puguem tenir aquesta oportunitat. A part de que ara, amb el tema, diríem, de les places, hi ha també les places col·laboradores, en el que si un usuari pot tenir ajuda col·laboradora i a més l'Ajuntament de Sant Feliu en el pressupost d'aquest any que ve ja hi posarà també una partida de col·laboració a les places que pugui venir Sant Feliu, és a dir, la persona que tingui ajuda pública, que tingui que hi hagi de posar un esforç personal, a la vegada rebrà també una ajuda del propi Ajuntament, del propi poble de Sant Feliu, per ser un usuari de la residència de Sant Feliu. I això és el que estem treballant i que llavors haurem de culminar, diríem, amb una ordenança o una normativa en què regirem, però que hi posarem uns diners. Dic això perquè a vegades això sembla molt estrany, però és que a l'hora, diríem, de muntar una escola bressol no hem tingut
cap reparo a l'hora de posar-hi diners des de l'Ajuntament d'ajuda pública, perquè considerem que és un bé per la població, un bé perquè la gent tingui els serveis. Això ho hem fet nosaltres durant els anys. I vull recordar que l'Ajuntament de Sant Feliu ha estat anys posant-hi entre 60 i 100.000 euros cada any per l'escola Bressol. Aquest moment no. Aquest moment no, perquè tenim una escola Bressol modèlica, una escola Bressol en el que fins i tot hi ve gent d'altres poblacions a l'escola Bressol de Sant Feliu. Tenim sort de tenir uns bons professionals i que, per tant, en el centre de serveis de la gent gran hem d'anar pel mateix camí. Hem de donar un cop de mà, no definitivament, però sí, a l'hora, diríem, d'arrencar perquè sigui un atractiu, perquè garantim una qualitat en el servei, i que, per tant, jo penso que estem en un camí d'una obra social molt important i molt merescuda per a la població, no tant de Sant Feliu, sinó de la població en general. Així, alcalde, porta oberta per tots els municipis veïns que puguin fer ús d'aquest centre. Sí, sí, serà un centre públic en el que, evidentment, els centres públics hi pot accedir tothom qui vulgui, encara que sigui de gestió privada, però és un centre en el que s'ha treballat d'una manera que hi ha d'haver un compromís, també, que no, sempre hem anat de manetes, que en el moment que se donguin places públiques a Sant Feliu i siguem, però també les places col·laboradores, com pot ser qualsevol residència. Avui hi ha gent que, per exemple, la plaça privada la busca perquè a vegades hi ha plaça privada en el que és atractiva, que aquí Sant Feliu ho serà, i molt, perquè a més, si és col·laboradora no serà tan costosa, i que a la vegada per mi el més important és la qualitat que donarem a la plaça. Tindrem una residència de primera línia, una residència de primera línia, amb tota la certesa i amb totes les garanties d'una gran gestió. Perquè la gent que ha fet l'aposta aquí a Sant Feliu, els coneixem. I són una gent que tenen un reconeixement europeu, europeu, tal com ho dic. I que, per tant, home, com a alcalde de Sant Feliu, no puc dir res més que una gran satisfacció. Una gran satisfacció. I la gent de Sant Feliu ens hem de sentir orgullosos. El Sant de Sant Feliu serà la residència de Sant Feliu, serà casa nostra, i la gent dels pobles veïns i exactament igual. Vull dir, és allò de dir, un equipament que forma part amb diners públics, a més, i que hi ha diners públics i que, per tant, és de tots. Quantes persones en són usuàries ara mateix, alcalde, a dia d'avui, i fins a quantes persones podrà acollir aquest centre? El dia d'avui només està en funcionament el centre de dia, que és un centre de 22, 23 places. A partir del gener es posaran en marxa uns aproximadament de 24 a 26 llits, per tant, de 24 a 26 habitacions, en el que és la primera fase d'una fase que culmina amb 65 places. Això és de 65 places de residència, 25, no augmentem, les places de centre de dia, 25 de centre de dia, ajuda a domicili, el que he dit, que per mi és molt important, perquè també és molt important que tots treballem perquè la gent pugui estar al màxim a casa seva, pugui fer la vida al màxim a casa seva, però, ei, amb condicions, amb condicions, vol dir, amb els serveis, amb condicions de gent professional, en el que jo puc tenir una persona a casa cuidadora, però a la vegada puc ser un usuari del centre de serveis de la gent gran perquè d'alguna manera hi hagi un control i, per tant, una garantia i, per tant, una seguretat de que la persona, l'usuari, la meu familiar, tingui totes les garanties. Doncs ens ha posat el dia del futur i del present d'aquest centre de serveis per a la gent gran de Sant Feliu i ara podríem parlar del pressupost d'aquest 2018, de les partides i de les ordenances que han aprovat. Bé, nosaltres el que és el pressupost en general, aquest moment el tenim a sobre la taula d'estudi. Aquest any, jo diria, això per mi, personalment com a alcalde, és una satisfacció, perquè no ho havíem lograt. Aquest any volem tenir el pressupost aprovat abans d'acabar l'any. Sempre el provàvem al gener i aquest any el volem tenir abans d'acabar l'any. El tenim molt perfilat. És un pressupost, del que puc avançar del pressupost, serà un pressupost molt i molt real, en el qual les polítiques socials, com he dit abans, per nosaltres són bàsiques.
Són bàsiques a l'ajuda al centre de serveis a la gent gran, són bàsiques a mantenir la mateixa qualitat amb el mateix personal amb a l'escola Bressol, a les ajudes, diríem, dels menjadors, a les ajudes que hi posem, unes ajudes importants, els que són els casals d'estiu. Jo vull recordar que Sant Feliu és dels pobles de la comarca de la Garrotxa que el casal de la gent gran, ai, que el casal d'estiu és més barat. Vull dir que aquí en el pressupost també treballem per poder mantenir aquest ritme i millorar-ho amb el que volem. Amb el que és l'aprovació de les ordenances, que aquí sí que les tenim aprovades, hem intentat mantenir sense puges o amb un mínim les puges que s'han apujat i fins i tot amb unes rebaixes considerables. Rebaixes no vol dir en el que fins ara eren massa cares, sinó vol dir en ser més justos. És a dir, amb les escombraries ens ha permès una rebaixa importantíssima quan la puja del cost s'anirà en 4, en 5, un 6%, nosaltres baixarem un 7 o un 8% a les escombraries. Això suposa no puja i sí baixada. Però això suposa per què? Perquè hem regulat que hi havia alguns sectors en el que els ciutadans pagàvem allò que no ens tocava i, per tant, ho hem regulat. Hem fet un estudi tècnic, hi ha hagut uns tècnics que jo diria que la gran feina que ha fet l'Ajuntament aquest any ha sigut ordenar, estudiar, analitzar l'administració de l'Ajuntament i igualar a ser el més justos possibles. Per tant, unes ordenances en el que mantenim bàsicament el 90%, només puja el que és l'aigua, perquè l'aigua era totalment deficitària, perquè no en fèiem ni per pagar els cànons, i aquí sí que puja una mica, però no obstant així, l'aigua de Sant Feliu, que la pujarem en 2 o 3 anualitats, acabarà sent el poble més abrato de la comarca de la Garrotxa. I per tant, mireu, era una de les coses que teníem amb molt de desfasades. Però l'altre intentem mantenir amb una clara voluntat d'una aposta clara i una inversió a l'ajuda social, com he dit, ajudar a la gent que necessiti el centre de serveis de la gent gran, ajudar a la gent que vagi a l'escola Bressol, ajudar a les alumnes que facin brigades joves, casals d'estiu, posar un esforç aquí i sense deixar de banda les polítiques més culturals. Aquest any també volem formar part de Escenes Garrotxa, de Escenes Garrotxa en el que de moment estem estudiant Puntams i Dos Dies, és un projecte d'àmbit comarcal en el que l'Ajuntament de Sant Feliu hi creiem moltíssim i que penso que serà un programa d'activitats orgull i pioner de moltes comarques i que aquí a la comarca de la Garrotxa, com que he dit, en polítiques socials, culturals, lúdiques, som capaços de mirar a la comarca, de mirar els objectius. No és així el poble de Sant Feliu, I això és una autocrítica. Per desgràcia, l'oposició que tenim a Sant Feliu, l'única cosa que vol és que no fem coses, Perquè, per desgràcia, és així. Però a nivell comarcal sí que n'estic orgullós perquè s'està treballant d'una manera conjunta per portar la comarca en uns actuacions, diríem, lúdiques, culturals, socials, en el que me'n sento tot orgullós i satisfet per part de tots els partits polítics, ho dic amb tota claretat. Així vostè creu que per culpa de l'oposició no s'engeguen tantes iniciatives culturals al poble? Jo crec que l'oposició de Sant Feliu, si en lloc de posar pals a les rodes fes com fem el Consorci i el Consell Comarcal de mirar objectius i tirar endavant, Sant Feliu seria un orgull, seria una bassa d'oli. Però aquí hi ha temes ja més personals que mira que és així i que no hi puc fer-hi res i que em sap greu i que em dol, però que també em reforça, també ens reforça l'hora de dir, doncs nosaltres continuarem posant el gra de sorra a favor d'això, a favor d'allò. I que els objectius i que fem un poble, perquè el poble de Sant Feliu,
el poble no es mereix que l'Ajuntament hi hagi gent que vulgui paralitzar el poble. El poble no s'ho mereix. El poble el que es mereix és que l'Ajuntament camini a buscar subvencions, camini a trobar solucions i camini a tenir un poble d'equipament que tothom que m'escolta pot saber que, gràcies a Déu, en molts pocs anys, des de no tenir camins de pagès asfaltats, des de no tenir enllumenat el poble que teníem els anys, enllumenat dels anys 20, des de tenir un poble en el que tenim una aigua pròpia boníssima i no teníem ni dipòsits que funcionaven de l'aigua i baixades que sempre només hi havia rebentons, s'ha fet tot nou, s'ha anat treballant tot això i que, per tant, això és treballar. Això és treballar, i gràcies no a l'alcalde ni a l'equip actual, sinó als ajuntaments, que he tingut la sort de poder presidir, amb tots els regidors que hi han set, fins i tot amb regidors de l'oposició, no els d'ara, amb regidors de l'oposició que hi han hagut i que han lluitat en un moment determinat, s'han posat al barco pels objectius. I, per tant, és això el que s'ha de fer en un poble, des del meu punt de vista. Per altra banda, alcalde, aquest setembre del 2017, aquest passat setembre, veu arribar a un acord amb el govern, amb el Departament de Territori i Sostenibilitat, per urbanitzar el polígon industrial de Llongafollia. Com es troba en la situació política del moment aquest tema? Jo li puc assegurar que aquest moment el que vostè em pregunta me fa molt d'inquietud en els sentiments de la meva persona com a persona. I em fa molta inquietud perquè el conseller, en el que es va comprometre a posar-se al costat de l'alcalde de Sant Feliu i desencallar d'una vegada això, aquest moment està privat de llibertat. I això em dol. I només puc dir que això està parat gràcies a una actuació en el que han privat de llibertat uns consellers i en aquest, que jo, evidentment, tinc els sentiments per tots igual, però en aquest en concret, fa un mes i mig, que estàvem reunits i que ens vam donar la mà i vam prometre que tiraríem tots junts i que lluitaríem perquè aquestes empreses no es perdessin de Sant Feliu. Aquesta baralla política, aquesta injustícia política, des del meu entendre, i no des del meu judici, sinó des del meu entendre, fa que castigui a tota una població, com és Sant Feliu, i que allò que jo havia estat crític amb la Generalitat, que no es desencallava, i que havia estat molt crític, i que ho soc, perquè anys enrere la Generalitat no va fer passos per desencallar la zona industrial de Sant Feliu i varen perdre empreses, doncs ara aquesta privada de llibertat pot fer que això quedi encallat. I ho lamento molt. Això no és ajudar l'economia d'una gent treballadora, d'uns pobles en un costat de Catalunya, en el que s'han de guanyar la vida per poder tirar endavant. Això no és ajudar. I, per tant, no puc fer res més a dir. Lamento molt, espero que això s'acabi aviat i que les meves paraules siguin com un granet de sorra a favor de la unitat, de l'ajuda, de trobar solucions als problemes, de diàleg, i que d'alguna manera puguem desencallar la situació política actual per tal de poder desencallar projectes com aquest que tenim a Sant Feliu. I seguint l'actualitat més pròxima de Sant Feliu, teniu un seguit d'activitats programades, la primera, alcalde, aquest mateix diumenge. Sí. Aquest diumenge és l'aplec de Santa Cecília. Santa Cecília és una ermita que està a Sant Miguel de Pineda, per tant, Sant Feliu de Pallerols, i que és una ermita molt maca, que és una ermita en el que antigament quantitats i quantitats de gent venien a l'aplec de Santa Cecília. Cada any ha fet que l'aplec de Santa Cecília s'ha convertit més en un aplec de dematí, i aquest any hem canviat una mica. En lloc de fer un dinar, perquè la gent anava al dematí i llavors era poca gent que es quedava al dinar, fem un esmorzar popular i gratuït, només cal preguntar-se a l'Ajuntament de Sant Feliu, i farem un esmorzar, farem sardanes i acabarem la missa i el cant dels adeus tots plegats. Per tant, és una pleca en la qual
deixeu-m'ho dir, de les 10 del matí fins a les 3 de la tarda, i llavors marxarem i ben esmorzat. Si vol estar tot el dia, si pot estar tot el dia. Però que realment l'activitat serà durant aquestes hores, i que és aquest diumenge, que començarà a 9:15 amb una sortida en bicicleta a les 9:00 a.m, perdoneu, perquè quan parles de memòria t'equivoques, no? A les 9:00 a.m de Sant Feliu sortirem en bicicleta fins a Santa Cecília, allà farem un esmorzar tots plegats, ballarem sardanes i a continuació hi haurà la missa i en acabar la plec, en el plec en el que és la patrona de la música, i per tant esperem que hi vingui molta gent de la comarca, com molt bé respon cada any. I després, alcalde, ja passem a les activitats nadalenques, com seria la Fira de Santa Llúcia. Sí, per les activitats nadalenques nosaltres, de fet, per Nadal i sempre fem un programa extra d'activitats, però Sant Feliu, com que coincideix que el diumenge després del 13, que en aquest cas el 13 de desembre és Santa Llúcia, i en aquest cas em sembla que és el dia 17, que és l'aplec de Santa Llúcia. La Fira de Santa Llúcia. Una fira que realment, realment té una història. Però realment aquesta història és ben viva. És viva perquè a hores d'ara puc assegurar, i ho puc assegurar amb veu ben alta, que serà la fira amb més bestiar que es fa a la comarca de la Garrotxa. Gràcies a una activitat dels ramaders de tota la comarca, que hi col·laboren de manera desinteressada portant-hi. Fem el dia abans un sopar, un gran sopar dels pastors, és a dir, de pastors i pagesos, i qui s'hi vulgui apuntar, és obert a tothom, un sopar de germanor en el que es fa el sopar i llavors es fa una actuació a Cales Armades, que per cert l'actuació és el casal de la gent gran de Sant Joan les Fonts, el Surti com surti, que per tant gràcies per col·laborar aquí a Sant Feliu. I llavors la Fira de Santa Llúcia, aquest any jo voldria ressaltar unes quantes coses. La primera, el tast que es fa cada any, una representació que es fa d'un cavall, que és una exhibició extraordinària. El que voldria remarcar més, que presentarem un projecte finançat per l'obra social de la Caixa, que és el projecte del transport que muntarem, si Déu vol, a partir del gener a Sant Feliu de Pallerols, en el que presentarem el projecte, la manera de treballar-ho i com ho volem tirar endavant, ho presentarem. No podem deixar de banda la mostra de pessebres que fem a Sant Feliu, que d'alguna manera, liderats per en Joan Pujol Ras, tot una sèrie de gent fa exposició d'uns pessebres dignes de veure, i que hem de donar gràcies a la comarca, un cop més, allò que dic de la unitat de comarca, de que formem part de la mostra Pessebres de la Garrotxa, i que això fa que moltíssima gent, no el dia de Santa Llúcia, sinó des de que s'obre fins que es tanca per la Candelera, i passa moltíssima gent a veure-los, són pessebres dignes de veure-los i que fa ja mesos que s'hi està treballant i que són molt macos, i que bueno, i fem tota una sèrie d'actuacions. I també voldria destacar la voluntat de la xaranga d'Andamer, que venen a fer un concert específic per la Marató de TV3, en el que es farà una botifarrada popular al final de la tarda, a partir de les 6, en el que farem aquest acte a favor de la Marató, i que penso que això comporta l'ajuda i la unió de molts pobles. Doncs amb aquesta àmplia llista d'activitats nadalenques, alcalde, donaríem per acabat el programa. Moltes gràcies per acompanyar-nos, senyor Joan Casas, alcalde de Sant Feliu de Pallerols. Moltes gràcies a vosaltres. I ens retrobarem la setmana vinent amb un altre alcalde de la Garrotxa.